Dèiem que teníem un historiador, un altre, al programa, el nostre historiador de capçalera, Vicent Baidal, molt bon dia. Bon dia. I avui de què parlem? A quin moment de la nostra història viatgem? Doncs te'n recordes que la setmana passada vaig comentar que estaven arribant moltes preguntes per xarxes i que dedicaríem algunes seccions senceres a respondre algunes d'aquestes qüestions? Sí, recorda, digues. Sí. Doncs avui farem això, respondrem a una de les peticions que es va fer l'usuari d'Instagram, Cristian Llorenç, que ens va demanar que rescatàrem històries sinistres, històries negres del passat valencià. Molt directe, o sigui, que avui parlarem de crims i de sang i fetge, d'alguna forma. Sí, entrarem en un terreny un poc escabrós, però també partim de dos premisses que ens ajudaran a comprendre un poc millor la historicitat d'aixòs fets. I quines premisses, Vicent, són eixes? Doncs la primera és que, com veurem, els assassinats i la violència ens acompanyen des de sempre. Podem dir que la convivència humana ha anat sempre acompanyada de crims i, de fet, abans amb uns nivells més alts que ara, ja que en els darrers 2 segles hi ha hagut un relatiu procés de domesticació social. Vale. I l'altra premissa? Doncs que en el cas valencià encara queda moltíssim per fer i per conèixer en la història dels crims, sobretot des d'un punt de vista de la mateixa informació, ja que sí que s'han fet alguns estudis quantitatius i antropològics sobre les causes de la violència o sobre la seva persecució per part de les institucions públiques, però encara hi ha un immens camp de fonts per analitzar. Ah, sí? I quines fonts? De quines fonts parlem, per exemple? Sobretot les fonts judicials, ja que hem de pensar que som un dels països europeus amb una precocitat més gran pel que fa a les fonts judicials seriades en què es conservaven les denúncies per tota classe de crims. Que curiós. I això per què? Per què tenim unes fonts tan precoces? Doncs bàsicament perquè el paper que utilitzem avui en dia era una tecnologia musulmana que es va introduir a Europa en el segle XIII precisament a través del Regne de València en el moment de la conquesta cristiana de Jaume I, una vegada que va prendre Xàtiva, que era el principal centre productor de paper de tot l'islam occidental. Vaja, que interessant, però dius tanmateix que aquestes fonts estan poc estudiades, tot i la seva precocitat? Sí, des d'un punt de vista almenys de la història dels crims, són poc conegudes i, per contra, molta de la informació més cridanera que tenim sobre successos prové d'un altre tipus de font, que és la literatura memorialística. Memorialística en què consisteix, aquesta literatura? Doncs, bàsicament són llibres de memòries, dietaris, relacions autobiogràfiques, anotacions soltes en llibres de comptes i llibres notarials, etc. Sempre, aquestes anotacions eren per a deixar memòria d'uns fets determinats i s'ha de dir que n'hi havia tant de caràcter privat, és a dir, entre persones, sobretot les lletrades, els clergues, els cavallers, els notaris, però també hi havia dietaris de caràcter institucional, ja que els ajuntaments, els monestirs o els capítols de les catedrals també tenien aquella mena de dietaris. I dius que això, aquestes fonts, són més estudiades, sí que han estat més estudiades? Sí, bàsicament perquè hi ha hagut una persona, que és el catedràtic de Filologia Vicent Josep Escartí, que s'ha dedicat a estudiar-los durant molt de temps, n'ha publicat moltíssims i precisament en molts d'aixòs textos s'anoten successos i crims que cridaven moltíssim l'atenció. Ah, sí? I com per exemple? Quins? Doncs, abans d'entrar en matèria dels crims històrics valencians, voldria explicar-li un altre, que és de fora, però sí que ens servirà per exemplificar què és el que podrien trobar ací si estudiarem més a fons els arxius judicials. La veritat, jo entenc la pregunta també d'este gent, perquè tots aquests casos es generen, jo crec que molta curiositat. A veure, conta'ns, a quin cas el referixes? Doncs se'n refereix a un cas que és molt conegut en l'àmbit internacional, perquè se n'ha parlat molt, se n'han fet novel·les, sobretot en anglès i en francès, però també en castellà, s'han fet fins i tot minissèries, i com dic, és molt conegut, almenys entre els amants del gènere negre. Digues, quin és? Es tracta del cas de Gilles de Rais, un noble francès molt important del segle XV. Seria molt important, però jo he d'admetre que no coneixia el cas. Què li va passar o què va fer? Gilles de Rais era ni més ni menys que un assassí en sèrie d'època medieval i, com deia, era una persona molt notable, baró d'un senyoriu bretó i mariscal dels exèrcits reials francesos, però, segons es va saber per les denúncies i el procés judicial que se li va dur a terme l'any 1440, sabem que en la dècada anterior va violar i matar entre 80 i 200 xiquets i adolescents de 6 a 18 anys, sobretot xics, en el seu castell de la Bretanya. Però això és una barbaritat. Sí, però deu ser ben cert, perquè no només hi havia les denúncies de moltíssims vassalls, sinó que ell mateix va confessar. També ho van fer els seus servents, que li ajudaven en els seus crims, i expliquen que normalment el baró oferia algun treball o oferia menjar als xics, després els duia al castell, els lligava,
els sodomissava, Mare meva. els matava, fins i tot feia pràctiques necrofíliques i després els soterraven o els cremaven. Terrorífic, Vicent. No m'estranya que sigui un cas tan conegut en l'àmbit de la història dels crims, la veritat. Sí, en aquest gènere negre hi ha molts llibres sobre la qüestió. També expliquen que finalment Gilles de Guer va ser condemnat a la foguera i va morir cremat a Nans en 1440, però això en referia un poc amb el contrast amb el cas valencià, que així com no hem estudiat a fons aquests arxius judicials, encara no hem trobat un cas, no dic ja semblant, perquè aquest era molt bèstia, però almenys un assassí en sèrie d'època medieval i moderna. Però perquè penses que així també n'hi hauria? N'estic convençut i segur que en algun moment jo crec que aniran apareixent noms conforme avancen les investigacions històriques sobre els crims. Potser així no coneixem encara casos similars, però sí que hi ha hagut crims truculents, no, Vicent? Sí, moltíssims, i alguns que fins i tot han afectat a personatges coneguts de la història valenciana. A quins? Per exemple, tenim una filla de Francesc de Vinatea, l'heroi medieval valencià, que es deia Valença de Vinatea, que va ser assassinada a Morella pel seu marit, que es deia Pericó Hortolà, en 1339, en estranyes circumstàncies. Com que en estranyes circumstàncies? En primer lloc, Pericó Hortolà la va matar al cap de molts pocs mesos d'haver-se casat els dos, i segons van dir els peris forenses, que ja n'hi havia en l'edat mitjana, ho va fer ofegant-la amb les seues pròpies mans, però no només això, sinó que al cap d'un temps d'estar detingut a la presó, li van trobar una sèrie d'escrits i papers relacionats amb el crim. Havia escrit sobre el crim? Quins papers? Eren uns textos nigromàntics que es basaven en el tractat àrab de demonologia, amb els quals Pericó tractava de contactar amb els esperits dels difunts per tal d'obtindre el seu favor. I, en conseqüència, Pericó Hortolà no només va ser jutjat per haver mort la seva dona, sinó també com a heretge per les seues arts demoníaques, i no ho sabem del cert, però sembla ser que també va ser condemnat a mort i cremat a la foguera, en este cas a Morella. Ostres, quina història que barreja crim i nigromància. Sona molt a novel·lesc, no? Sona molt a novel·la, però és que, com no et canses de repetir, sembla que la realitat històrica sempre supera d'alguna forma la ficció. Sí, hi ha moltes històries que poden sonar novel·lesques, però són ben reals, com, per exemple, una altra que va succeir a la ciutat de València, en una altra època diferent, ens anem al segle XVII, que, si et pareix, podem començar a parlar d'ella a través del testimoni que em va deixar un clergue, Joaquim Ayerdi, en el seu propi dietari. Clar que sí, anem allà. Mort del doctor Sabata. A 18 d'octubre de 1661 trobaren en lo mur del portal dels jueus i de Russafa mort a punyalades al doctor Sabata. Doctor en dretx, amb les mans lligades darrere i al coll tot vestit de negre. 4 homes li posaren un cordell al coll i per darrere li lligaren les mans amb dit cordell, per tal que si estirava s'ofegara. I traient una clau d'escopeta, començaren a donar-li torment amb ella, arrancant-li les ungles dels dits i tapant-li la boca, fins que li pegaren de punyalades i el mataren. Li donaren la mort més cruel i dolorosa que en València s'ha vist. Un altre cas fortet, Sí, i més encara tenint en compte el context d'aquell assassinat. I per què qui era este doctor Sabata? Era el cap d'un dels bàndols polítics que llavors es disputaven l'hegemonia i els càrrecs municipals de la ciutat de València, i ho feien, eixa disputa, a través d'unes pràctiques de violència sistemàtica i terrorífica, però al nivell del que hem vist moltes vegades en pel·lícules o sèries de mafiosos com El Padrino o Els Sopranos, amb assassinats constants, tirotejos, atemptats, matances familiars col·lectives escopetades, etc. Sí, hi ha precedents històrics d'aquestes grans sagues, no? I el doctor Sabata el van matar en aquell context d'extrema violència entre bàndols. Sí, però el curiós és que els dos líders del seu bàndol, que eren Leandro Escales i el mateix doctor Sabata, Gaspar Sabata, els van matar no els adversaris, sinó la seva pròpia família. En concret, la mare i la filla de Leandro Escales van enverinar-lo, van enverinar el mateix Leandro Escales, perquè a este no li agradava la vida que duia la filla, que deia que era poc decent. Però és que aquestes dues dones també van ser les que es van encarregar de l'assassinat de Gaspar Sabata, que era el seu nebot i cosí respectivament. És a dir, es va encarregar al seu pare i home i després es va encarregar al seu nebot i cosí, de manera que el terrible crim que acabem de sentir, el doctor Sabata, el van cometre 4 sicaris pagats per aquestes mateixes dones. Vaja, no ninguna o cap disputa política, sinó familiar. Novament la història supera la ficció. Sí, jo crec que qualsevol crim que puguem imaginar ja ha passat realment. Ja ho sembla, ja, sí. I
Per exemple, també una cosa que de vegades ens pot parèixer molt exagerada, molt novel·lesca, quan la veiem en pel·lícules o en textos, com són, per exemple, les execucions molt cruels dels condemnats, que a voltes en les novel·les també es recreen, cal dir que n'hi havia així i encara de més fortes. No sé si preguntar, però què es feien aquestes execucions més cruels? Si és que una execució ja no comporta crueldat, hi havia algunes de més cruels? Era una crueldat màxima a vegades. S'intentava donar càstigs molt exemplars, com va passar, per exemple, amb el cas de Joan de Canyamars, que era un llaurador català que en l'any 1492 va intentar matar d'una espassada al rei Ferran el Catòlic, en el moment que Ferran el Catòlic eixia del seu Palau Reial de Barcelona. I què li va passar a Joan de Canyamars? Ho podem sentir també en una crònica de l'època. El posaren en un carretó amarrat en un pal i a la plaça del Blat li fou llevat un puny i al Born l'altre. A la plaça de Sant Jaume li llevaren l'onàs, un ull i una cama, i a la plaça Nova una cuixa. A la plaça de Santana l'altra cama i cuixa, i après lo portaren per lo carrer de Sant Pere i per lo camí los quarteraren. Li tragueren lo cor per l'esquena i també lo cervell. Fora del portal nou tot fou cremat. Sense adjectius, Esta mort sí que va ser exemplar. Sí, intentar matar un rei era el risc que tenia en època medieval. Però comencem a passar a altres casos no menys truculents, però sí que d'un altre tipus, que també, desgraciadament, era molt comú, que eren els casos de violència sexual. Jo no sé, però per avui dilluns 3 de setembre, Vicent, ens vols afonar. Va, que siga ràpid, per favor, que amb tant de crim no sé on aplegarem. Va. No entraré en molt de detall, però evidentment i malauradament els crims sexuals també han sigut una constant en la història i bàsicament dels homes contra les dones. Ja, i malauradament encara no ens els hem llevat de damunt, està clar. Sí, no per això aquests crims han deixat mai de causar una forta commoció entre la gent, com encara passa, i com també va succeir amb una esgarrifosa violació múltiple que va tindre lloc en l'Horta de Paiporta en el segle XVII, segons conta novament el dietarista Joaquim Ayerdi. A 3 de maig de 1662, venint una donzelleta molt polida i honrada de Paiporta, en dit camí d'un camp de forment, isqueren 4 homes, segons se digué, bandolers, i l'entraren en lo camp i allí la forçaren i passaren per ella tots los 4. I la tingueren tot el dia i la nit i la deixaren anar. I se n'anàs a casa, i contant a sos pares lo que li havia succeït, de pur sentiment caigué morta. Delicte que atordí i escandalitzà a tota València. Però quedà sense càstig, com totes les demés coses que es fan. I sense càstig, un cas terrible, Sí, tal vegada la xica tenia alguna ferida interna i per això va acabar morint, més que de pena, com diu el dietarista, però la cosa és que, en efecte, va ser un cas molt dur i que va commocionar els valencians de l'època. I estem parlant de 1662 i sembla que no aprenen dels errors. Sí, desgraciadament estem lluny de fer-ho, però sens dubte sí que hem de lluitar per acabar amb aquesta barbaritat i aquesta inhumanitat que suposa la violència sexual. I tant, però, escolta, Vicent, tenim altres casos menys brutals que per la seva curiositat, diguem, entre cometes, o excepcionalitat quedaren recollits a les cròniques de l'època. Sí que en tenim alguns. Per exemple, un de Petrer, que com a mínim ens pot resultar curiós, perquè precisament com que l'honor que conferia la virginitat a les dones era molt, molt important en aquella època, hi hagué un notari d'allí, d'aquella vila de Vinalopó, de Petrer, que en l'any 1700 deixa registrat un accident que tingué una xiqueta d'uns 13 anys, la qual havia patit un esgarró de l'himen, i el notari ho explicava amb les següents paraules. Atès i considerat que lo punt d'honor i crèdit sia la joia més estimable que en esta vida estimar-se puja, e com tota persona humana estiga tenguda a qualsevulla desgràcia e infortunio, succeí que en lo dia d'ahir, 8 de novembre de l'any 1700, a cosa de 3 a 4 després de migdia, estant Catalina Maestre d'edat de 12 a 13 anys en la casa de son oncle Josep Andreu, canterer de la present vila de Petrer, en lo estable de dita casa hi ha una barraca coberta de diferents rames i bastons, a la qual manaren a la dita Catalina que muntàs a alcançar uns trastos, i al baixar tingué tal desgràcia que per son orifici i parts intactes se li ficà un bastó amb gran fluxió de sang. Havent vist i reconegut 2 cirurgians a la dita Catalina Maestre, diuen i declaren que fou lo bastó o rama amb lo qual se n'afrà el que li entrà per son orifici i rompé les túniques de son claustro.
Un notari, no? Quina descripció tan acurada i tan detallada de la del notari de Petrer. Sí, allò important era deixar constància de l'accident, no li havia passat res al remat, però sí que calia deixar constància de que no havia perdut la virginitat, sinó que havia sigut per un accident. Un accident. I també van deixar constància d'alguns fenòmens paranormals una sèrie de notaris i dietaristes del segle XVII i XVIII. Fenòmens paranormals, ara encetem tot un altre camp de les històries sinistres. Sí, n'hi ha moltíssims registrats, sobretot en aquella època, en què qualsevol situació un tant anòmala s'atribuïa a esperits, i a més, hi havia moltíssimes supersticions, tant religioses com populars. I, per exemple, quins pretesos fenòmens paranormals s'han quedat registrats en les fonts històriques valencianes? Per exemple, un cas que va tindre lloc al Coi, en gener de 1568, en què un artesà d'origen francès, Jean Prats, va confessar que un esperit maligne l'havia posseït i va fer que furtara el sagrari i les relíquies de l'església de Santa Maria d'Alcoi amb un trosset de la creu de Jesucrist, els braç de Sant Llorenç i altres relíquies, i just en fer-ho, quan va fer aquest furt, un terratrèmol de certa intensitat va sacsejar la zona. I què va passar amb l'artesà? Després de diversos dies de buscar el culpable, van trobar que havia soterrat les relíquies en el fem de l'estable de sa casa i que s'havia menjat totes les hòsties consagrades. De manera que va ser detingut, va ser jutjat per la Inquisició i va ser penjat i esquarterat pels carrers d'Alcoi. És un altre final molt tràgic, Vicent. Avui no ens lliurem del tema, Bé, acabarem amb altres casos sense morts, però amb un seguit d'exorcismes que van tindre lloc en aquella mateixa València del barroc. Quins casos? Un va tindre lloc al convent de Santa Mònica de València i ens l'explica el ditarista Pere Joan Porcar. Dimarts, a 26 de març de 1613, hi hagué gran avalot en lo monestir de Santa Mònica, fora lo portal dels Serrans, per so que hi havia 3 diables que eren venguts a inquietar 3 novicis del monestir. I los 3 diables s'anomenaven lo u Trencacosetes, l'altre Maimonet i lo altre Tants de Garrofet. I los religiosos veien com jugaven a la tarongeta en alt, però no veien qui jugava. I no els deixaren plats ni escudelles d'obra de terra, que tot ho trencaren. Lo dit dimarts, fra Pere, del convent de Sant Francesc, els conjurà i llançà del monestir, i al punt que els llançà, plogué pedra i aigua. O sigui que eren uns diablets amb uns noms molt curiosos i que feien malifetes pel convent, no? Sí, eren com uns poltergeists i justament en expulsar-los es va posar a ploure i a caure pedra, una cosa molt típica, com hem vist també en el cas d'Alcoi, això de relacionar els fenòmens paranormals amb manifestacions sobtades de la naturalesa. Però dius, Vicent, que hi havia també un altre cas d'exorcisme. Sí, n'hi ha un fum al llarg de la història, però així destacaré un encara més particular, si cap, que és l'exorcisme d'uns peixos. D'uns peixos, però com pot ser això? Sí, es va fer un exorcisme a uns peixos perquè els pescadors del barri del Cabanyal de València del segle XVII deien que eren uns peixos que trencaven les xarxes i, per tant, eren els causants de les escasses pesqueres que estaven fent en aquell moment. I, en conseqüència, uns capellans van posar un altar allà enmig de la platja i van exorcitzar aquells peixos per tal que deixaren de fer el mal. També ens ho narra un dietarista de l'època. Dijous, a 29 d'agost de 1624, a les 6 hores de la vesprada, lo vicari general de la present diòcesi anà a l'ermita de les Barraques del Grau i d'allí, vestit amb camisó i capa morada, amb 2 assistents diaques, lo retor de Sant Tomàs i alguns capellans, amb cant d'orgue, arribaren a la vora de la mar, on estava parat un altar sobre 2 grans barques i allí feren deprecacions i exorcisaren 2 o 3 maneres de peixos que, segons diuen los pescadors, destruïen les xàrcies i andanons. I la pregunta seria, els va funcionar la cosa? Van aconseguir exorcitzar els peixos i que deixaren de trencar aquestes xarxes? La veritat és que no ho sabem, el liderista no ho diu, no sabem si es van unflar a pescar o què, però això de la inducció sempre funciona un poc, així que segur que qualsevol millora la van atribuir a aquell exorcisme. Clar que sí. Que interessant, Vicent, este repàs per algunes de les històries més sinistres i més curioses de la nostra història. Se'ns acaba ja el temps, així que moltíssimes gràcies. Ens veiem la pròxima setmana, el pròxim dilluns. Fins pronte.